Aquests últims 10-15 anys, sobretot, s'ha fet una molt bona feina des de la Fundació d'unir, no? De recuperar entre patrimoni i alhora recuperar i fer arribar la música clàssica a tot el públic en general del país. Així que ara que ja estem al final d'aquests 30 anys, per commemorar-ho, acabar d'aprofitar tots els espais aquests emblemàtics que tenim del patrimoni, doncs ajuda encara més. Sí, és fantàstic, és fantàstic. Ja sigui per la vista, no? Perquè és preciós, Sant Miquel del Monestir, però a part de que acústicament sona molt bé, és una ermita petita, però alhora doncs, tampoc hi ha tanta ressonància com l'església més gran, així que és molt acollidor i és molt favorable pel públic, acústicament.